700 espectadors van delitar-se amb les melodies interpretades durant l'espectacle de cloenda del 50è aniversari de la Coral Belles Arts. Per cloure l'aniversari van interpretar l'oratori de Nadal de Bach a un teatre de la Faràndula ple de gom a gom i els va acompanyar el Cor Ciutat de Mataró, la Coral Regina, l'Orquestra Barroca de Barcelona i quatre solistes dirigits per Jordi Lluch, el director més longeu de l'agrupació. Les destacades veus de les sabadellenques Laia Prat i Montserrat Bertral, fusionades amb les de Carles Prat i Xavier Mendoza, van generar un ambient màgic. La coral va interpretar aquest mateix espectacle el 25 de novembre a Mataró, acollint a 125 músics dalt de l'escenari per interpretar tres cantates. La primera parla del naixement de Jesucrist, la segona de l'adoració dels pastors i el tancament de l'adoració dels Reis d'Orient. No és la primera vegada que la coral celebra un aniversari omplint la Faràndula. L'any 2012, en fer 40 anys, la música de Bach també els va acompanyar en un concert especial. El 50è aniversari s'ha fet esperar per culpa de la pandèmia, però el tancament va fer honor a la història de l'agrupació musical nascuda el 1967.